3 accessoris de fines que et faran canviar la teva rutina d'entrenament. Quin és el número 1 d'avui? Descobreix els millors accessoris per a homes en aquest top 3. El número 3, doncs, faré una bona relació qualitat-preu, però també té alguns inconvenients. Alguns usuaris diuen que la mida de l'accessori és més petita del que esperaven i que només serveix per a no fer-se mal als genolls. Però, en general, els usuaris estan satisfets amb la compra. El número 3, un accessori que pot ser una bona opció per a alguns usuaris. Si t'ha agradat aquest vídeo, no oblidis de donar-li un m'agrada i de subscriure't al nostre canal per a més continguts com aquest. Arriba el número 2. Atent al que ve. Comencem amb el Ficrit B-3, un accessori que et permetrà prendre el teu entrenament de pierna a un altre nivell. El Ficrit B-3 ofereix un agarre molt bo i és molt còmode, segons els usuaris. La seva qualitat és evident des del primer moment i els usuaris diuen que són molt bones i de bona qualitat. El preu és de 9,99 € i té una valoració de 4,8 sobre 5 estrelles basada en 2.242 comentaris. El Ficrit B-3, un accessori que val la pena considerar. Però recorda que pots trobar enllaços als productes mencionats en la descripció del vídeo. I finalment, el número 1 d'avui és el Ficrit B-1. Aquest accessori ofereix una qualitat excepcional i una comoditat màxima. Els usuaris diuen que és el secret millor guardat de les teves cames i que és molt còmode. El preu és de 14,95 € i té una valoració de 4,7 sobre 5 estrelles basada en 9.643 comentaris. El Ficrit B-1, un accessori que val la pena considerar si busques la millor qualitat. En resum, els 3 accessoris de fines que hem vist avui ofereixen diferents avantatges i desavantatges. Però el Ficrit B-3 és una bona opció per a qui busca un accessori còmode i de bona qualitat. El número 3 és una opció més econòmica, però amb alguns inconvenients, i el Ficrit B-1 és l'opció més cara, però amb la millor qualitat. Quin és el millor per a tu? Descobreix-ho amb els nostres continguts.